Les seves parets van amagar durant gairebé un segle amors furtius i sexe desenfrenat. Aquesta història va passar aquí. En aquests terrenys que tenim aquí hi havia un dels llocs més emblemàtics, un dels moblers més importants de Barcelona, que era la Casita Blanca. Primer era una espècie de merendero, on hi havia menjar. Després, segurament que devia passar a fer algunes habitacions, perquè després del menjar ve la migdiada. Era molt petit, també fa molts anys, no? Després això es va fer més gran i va ser quan va començar a ser la Casita Blanca, no? Jo treballava en un restaurant que hi havia aquí dalt, a l'Avinguda Hospital Militar, el número 58, era el restaurant Raconet, el dueño d'aquí, el jefe d'aquí, vam agafar amistat i ell em va arribar a dir si volia treballar aquí, no? Jo, en principi, ben bé no sabia el que era això, local molt gran, amb finestres sempre tancades, amb cotxes que entraven i sortien, i sí, vaig venir a treballar aquí. Jo recordo que una de les primeres coses que vaig fer és, teníem una pissarra, i els diumenges, quan acabaven els partits de futbol, s'apuntaven els resultats i es penjava la recepció perquè, la gent que es passava la tarda aquí pogués saber aquests resultats quan sortien, no? Després això va canviar i al final, ara els últims anys, vaig acabar sintonitzant les teles de plasma perquè poguessin veure els partits de futbol, no? La Casita Blanca el que era un lloc on es llogaven habitacions, no? Aquí no hi havia ni senyoretes, no hi havia dones, no hi havia res, no? Vull dir, les úniques dones i homes que hi havia eren de servei, eren de neteja i camarers. El que sí està clar és que les parelles que venien aquí venien perquè no volien ser vistes. Volien passar desapercebuts, volien discreció i volien serietat. Es podia entrar pel carrer Bolívar, hi havia una porta que es podia entrar a peu i sortir a peu. Llavors podia entrar per l'avinguda de Vallcarcara, bé amb cotxe o bé amb taxi. Només entrar els cotxes, hi havia un sistema de cortines, uns passadissos amb unes cortines, els cotxes quedaven encortinats, passaven a recepció, i hi havia un senyor que els oferia el que en aquell moment hi havia. Aquí les habitacions no eren les habitacions normals de qualsevol hotel, no? Hi havia que eren tot de miralls, amb jacuzzi, que és el que la gent demanava. Hi havia una que estava dintre d'una espècie de caixa de fusta forrada de miralls per dintre. Tenia molta acceptació. La gent, no sé per què, els hi agradava, no? Les normes eren que no es podia entrar amb càmeres, inclús hi havia un que portava càmeres de fotografia, es feien deixar a la recepció. Llavors, per això, hi ha tan poques imatges. Venia gent important, gent famosa, i la gent d'aquí estava preparada per tractar amb aquesta gent i perquè es quedés tot el que podia passar, es quedés aquí dintre, no? Estic segur que no sortirà mai cap nom de persones que podia passar per aquí. Persones molt, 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 molt importants. I tu senties d'aquí i preguntaves a algú, jo recordo els anys 90, per la Casita Blanca, tothom sabia el que era, tothom sabia on estava. Això sí, ningú havia estat mai a la Casita Blanca. Algo discreto donde encerrar un secreto. Des que es va enderrocar no havia tornat per aquí, no, veritablement no tenia ganes de tornar. Són 30 anys aquí dintre, llavors a mi em fa pessigolles, no?